Comunicat a l'Enric Duran davant d'un judici que podria esdevenir una farsa. La desobediència, l'única opció per garantir que es respectin els meus drets avui. Els 3 jutges que componen el Tribunal de la Secció Segona de l'Audiència Provincial han decidit que no es pot suspendre el judici oral que té programat el seu inici per avui dimarts al matí. No els ha semblat prou raó per suspendre el judici el fet de no tenir una nova defensa després que hagi perdut la confiança en el meu advocat per no haver sabut la data del judici amb els 4 mesos d'antelació que va ser convocat, sinó amb només 3 setmanes. Tot i que el dret a la defensa és un dret fonamental reconegut per totes les constitucions i tractats internacionals, prefereixen considerar que és un frau processal el voler canviar d'advocat amb tan poca antelació després de tants anys esperant el lent procés judicial, quan, com és evident, és a partir del fet que conec la manca d'informació esmentada que s'ha generat la indefensió en la que m'he trobat. De qualsevol manera, potser aquesta decisió no m'hauria de sorprendre, perquè segons la interlocutòria del 4 d'octubre, a la qual no vaig poder accedir fins fa menys de 3 setmanes, l'acceptació i la renovació de testimonis ha anat de la següent manera. Testimonis de l'acusació, acceptats 15 de 15. Testimonis de la defensa, acceptats 0 de 23. Segons es pot veure en aquesta interlocutòria, els arguments per justificar aquesta desproporcionada decisió són escassos. En citaré un paràgraf del propi tribunal perquè penso que el text parla per si mateix. L'original és en castellà. Procede de negar la totalidad de las testificales propuesta bajo números 1 al 23 por la defensa del acusado señor Duran Giralt, ya que las mismas ninguna relación tienen con los concretos hechos inicialmente delictivos atribuidos al mismo. De entrada, debe decirse algo que por obvio no habría ni que mencionarlo. Lo que constituye objeto de enjuiciamiento son unas presuntas falsedades documentales como medio para cometer unas presuntas estafas a diversas entidades bancarias por parte de don Enrique Duran Giralt, así como un delito de insolvencia punible atribuido al mismo. No se juzga conducta alguna atribuida a entidades bancarias, de forma que todos los testigos propuestos con el fin de acreditar lo que la defensa califica de prácticas bancarias abusivas son impertinentes e innecessàries. Sota la mateixa pauta són denegats tots i cadascun dels testimonis, repetint en textos d'una o 2 línies la màxima, ya que en las mismas ninguna relación tienen con los concretos hechos. I amb aquesta acció és el propi tribunal qui està vulnerant el meu dret a la defensa. I ho fa perquè contradiu tractats internacionals signats per l'estat espanyol, com el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, que diu en el seu article 4.3, apartat E, el qual estableix el judici cap a les garanties pròpies d'un degut procés que li permeten accedir a la justícia. Així doncs, davant un tribunal que per passiva i per activa m'ha demostrat que està disposat a passar per sobre dels meus drets fonamentals, què hauria de fer jo? Es pregunta l'Enric. M'hauria de presentar i confiar que un cop a la sala acceptaran les meves sol·licituds que abans no m'han estat acceptades? I què podria fer si no fos així? Reclamar-ho al Tribunal Constitucional i quan tardaria a respondre? I mentrestant, fins on ens portaria la impunitat judicial? Entenent que si participo en el judici d'avui puc ser afectat d'una acció judicial il·legítima i potser fins i tot delictiva, concloc que la millor decisió que puc prendre és no presentar-m'hi i fer valer així, des de la desobediència civil, el respecte als meus drets fonamentals. En la meva absència i sense la capacitat d'exercir directament la seva coerció en contra meva, el tribunal tindrà aquest matí la seva darrera oportunitat de rectificar i acceptar la suspensió del judici en base als meus drets o criminalitzar la meva decisió i protagonitzar una nova fugida endavant. Signat per Enric Duran Giralt el 12 del 2 del 2013. Aquest és el comunicat que acabo de llegir. Si vulgui el contingut, que demani còpia a la Comissió de Comunicació en tot cas. Absolució! Enric Duran! Absolució! Enric Duran!